Benvinguts al Gran Big Tat, el concurs que ens vol ajudar tots plegats a destrossar una miqueta menys el català. Jo sóc l'Òscar Dalmau i avui us vull parlar dels noms catalans perquè el santoral català amaga algunes perles que no podem obviar. Per exemple, no sé si ho sabíeu, però hi ha catalans que es diuen Candi, C-A-N-D-I. Sant Candi existeix. És aquest que veureu ara. Guaita'l, us presento Sant Candi. Em pregunto quin deuria ser el seu cognom. Crash? Candy Crash? També és curiós que en català hi hagi molts noms propis que són noms d'animals. Per exemple, lleó. Guaita'l. Per exemple, Marta. Guaita'la. O Felip, com el Felip V. Aquest també va ser molt animal. Però el nom més... atenció, perquè el nom més terrible en català, no sé si ho sabíeu, si el coneixeu, però en català hi ha un nom que és... Pipí. No rigueu. Hi ha un nom propi que és Pipí. Fins i tot hi ha hagut reis amb aquest nom, com aquest senyor que veureu ara. Oi tal. Aquest rei va passar la història com Pipí el Breu. Es veu que només van ser quatre gotes. A qui desitgem que el seu pas pel programa no sigui breu són els tres concursants d'avui. Sisplau, que passin! Doncs el primer concursant d'avui és el David Civite, de Barcelona. Arriba als 52 programes ja amb 31.910 euros acumulats. Doctor, benvingut, eh? Bona tarda. Novament. Tenim una nova consulta per vostè. No ho diria mai. És un e-mail que ens ha arribat, un correu electrònic de la Núria Marquès, de la Vilella Baixa, al Priorat. I diu així... Doctor Civite, què puc fer per protegir el meu avi de la calor de l'estiu? No em fa por que es deshidrati, però sí que es despulli. Què li podem recomanar, home, doctor? Per la gent gran, els consells per la calor són clàssics, no? Estar a l'ombra, hidratar-se... Anar al cinema, que hi ha aire condicionat. Anar al cinema, que hi ha aire condicionat, que és el refreden, aleshores. Ah, clar. Però si li fa por que es despulli, jo li recomanaria que li compri alguna cosa de roba interior, que pot ser dels calçotets de franel, aquests clàssics de gent gran, fins al tanga. Molt bé. L'avi amb tanga. Si aconsegueixes fer-li una foto, envia'ns-la. Sisplau, que m'agradarà veure-la. Bé, gràcies, doctor Civite. Us presento també al costat del doctor Civite, que hi tenim la Júlia, Júlia Álvaro. Benvinguda també, novament, Júlia. Aquesta violinista de Santa Coloma de Gramenet du amb aquest 3 programes i 850 euros. Una dona que és capaç d'aguantar sota l'aigua sense respirar més d'un minut i mig. És veritat, això, eh? La teva marca està en 90 segons. Des de petitó practico, cada vegada que anava a la piscina, i... Ah, coi. Bé, amb aquests pulmons els teus veïns deuen agrair que toquis el violí, no la gaita, no? Bé, i també us presento el Carles Sanz, que és professor de Geografia i Història, i ell ve de Vidreres. Benvingut. Merci. Merci, merci a tu per venir. Viure al costat del Carles pot ser una mica insuportable perquè aquest home no para de fer sorollets fotent cops a tot el que troba. Vull dir, li agrada la percussió i amb els calés del pot voldria comprar-se, digue-m'ho tu... Una bateria, alguna cosa per... Per fer encara més soroll, eh? I per veure si n'aprenc també una mica. Jo ara mateix només et puc oferir l'orinal que guardo sota la taula per si tinc una emergència. Mira, dues baquetes. Ah. Això, bé, dues baquetes. Això és per fer mitja. Però si amb això pots fer alguna cosa... Bueno, podem provar. No ho sé. Allà. Això li he pres a la iaia Rosita. Mitja no, pico, no? Sí, home, vale, i tant. Bueno. Bé, fes una cosa, fes una cosa. Trobo que sou molt generosos a aplaudir això, eh? Jo veig que abans de comprar-te una bateria amb el pot, paga't unes classes. Ah, sí. Abans. Me l'enduc, eh? Me l'enduc. No fos cas que prenguis mal el nostre concursant. Doncs bé, avui, a banda dels tres concursants de la prova final, tindrem... Espera, deixeu-me fer un redoble. L'Ariadna Oltra, ajudant-me a dictar paraules. I jugarem per un pot de 38.405 euros.
Doncs una vegada presentats ja els tres concursants, us presento la prova, l'altra definició. Teniu 8 definicions. 1, 2, 3, sí, 8 definicions. Per tant, 80 punts en joc en aquesta prova. Els primers 10 per la definició que diu que no és freqüent ni usual, com que Telecinco emeti un documental amb la E7 lletres. David. Estrany. És estrany, correcte. Doncs la següent diu serp amb caputxó típica d'Egipte o de l'Índia que no et picaria mai de franc amb la C5 lletres. David. Cobra. Cobra, correcte. Ja en tens dues. Examinar acuradament, com feia l'Arare quan tocava una caca amb una branca, amb la A, 9 lletres. Aquesta què, Carles? Amb la A, sí, sí. Estàs fent temps perquè no te la saps, no? Exacte. Sí. Confessa-ho, home, confessa-ho i rebotarem. Doctor Chivite. Doncs jo estic igual. També? No la sabem? Sí. Doncs rebotarà això, Júlia. Va, digue-me-la tu. No examinar acuradament... Analitzar, sí, clar, però te l'he dit jo. Aquesta me la quedo jo. Sabata lleugera d'estar per casa, tan seductora com un batí o un pijama de Spiderman. Amb la S9 lletres. Aquesta què, doctor Chivite? Sabatilla. Sabatilla, correcte. Vostè també té un pijama de Spiderman. Sí. Sí, sí, sí. Passa visita als pacients en pijama. Com ho saps? Vindré un dia a fer-li una visita allà a Bellvitge. Sí, sí, sí. La següent diu material extret d'arbres i arbusts que va fer servir la Rose per sobreviure al Titanic amb la F5 lletres. Carles. Fusta. Fusta, just a la fusta, sí senyor. Que genera gran controvèrsia, com el fet d'utilitzar cullera per menjar espaguetis amb la P7 lletres. Doctor Chivite. Polèmic. Polèmic, correcte. Impregnar un aliment de clorur de sodi per conservar-lo o perquè parli mallorquí amb la S5 lletres. Carles. Salà. Salà, correcte. Júlia. Hola. Hola. Què fas per aquí? Mira. Vols presentar tu? Mira. Potser millor. Va, l'última, els últims 10 punts. A veure si el David i el Carles són tan cavallers de deixar els 10 punts per la Júlia. No cal, no cal. No advertit ni notat, com ara un pet en un jacuzzi, amb la D, 12 lletres. Carles. Dissimulat. No és correcte, David. Ostres. Dissimulat té 10 lletres. Jo us en demano una de 12. No? Doncs rebotarà, no. Júlia. Pots repetir? Sí, o dona. No advertit ni notat, com ara un pet en un jacuzzi. Amb la D, no és dissimulat, és desapercebut. Desapercebut. Doncs ja està. Aquesta era l'última. Tampoc hi ha hagut manera de pujar amb punts al marcador de la Júlia, que de moment està 0, 20 punts pel Carles, 40 el doctor Chivite. Bé, arribem a l'hora de jugar al diccionari il·lustrat i començarem a veure imatges, doctor. Un minutet per trobar tres paraules. La primera imatge... O les primeres tres imatges, millor dit, en joc són aquestes. Tres animalons. Un dofí, un porquet i un gat. Mamífers, tots tres, correcte. Doncs la següent, aquí la tens. Una dona amb aquesta llamina dura. I un tornado, espiral, correcte. I l'última, 32 segons per trobar... Aquest mot llarguet, eh? I comença amb P, sí. A la primera imatge hi veiem bitxos. El bitxo pica. I a la segona imatge hi veiem una porta. Pica porta, correcte. Sí, senyor, la suma d'imatges. Pica porta ens ha portat a l'última paraula que també ha trobat el doctor Chivite de temps. Per tant, 60 punts. Apa! Doncs ja en tenim un. Enllestit el doctor Chivite. És temps ara per la Júlia. A veure si estrenem aquest marcador, eh, Júlia? Va, els primers 20 punts en joc per trobar una paraula de 5 lletres. Hi ha un element comú entre aquestes dues imatges, que ja el tens, sí senyora, aigua, aigua, correcte. El següent. Galetes, patates i arròs. Coi, l'has vist ràpidament, això. Sembles
nutricionista, hidrats, correcte. Aquests tres aliments tenen hidrats. Doncs l'última, 26 segons, no comença amb C, ni amb una A, ni amb una R. I veiem algú que té una pedra a la mà. I algú a peu coix. Què fa aquesta persona a peu coix? Què hi veus aquí, a banda dels peus? A terra. Ara, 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 vas bé, vas bé. Ai, que s'acaba el temps i ens han quedat tres lletres aquí. Era xarranca, el joc de la xarranca. Doncs, Júlia, dues de tres, per tant, 40 punts per tu. Gràcies. Que passi el Carles. Doncs, Carles, tu ets nou, però suposo que hauràs vist alguna vegada el diccionari il·lustrat a casa, no? No cal que et recordi... Sí, alguna vegada. Com funciona això. Doncs va, vinga, som-hi. La primera pàgina del teu diccionari és aquesta. Una noia que balla. I el pla de tall d'un bastoner. Coi. Què pot ser això? No tinc ni idea. Comença amb D. D. Sí, sí, sí. D. Ja la tens. Tens la inicial. D. I continua una A. Bona. Sí, home, sí, la dansa del ventre, la dansa dels bastoners, el ball de bastons. La següent. Doncs mira. Estes no... El Carles va provant, eh? Sí, perquè no... Això és una tàctica que feu servir, però de vegades... Fixa't. L'última. Ara, ara, viola, correcte, l'instrument de corda que tenies a la segona imatge. I aquesta? Un home amb una emoció forta. Impressió. Impressió era aquest últim, era molt, molt difícil. Amb només 4 o 5 segons, doncs, Carles, dues de tres. Per tant, amb 40 punts, tornem a taula. Doncs bé, a falta de dues proves, pel final, de moment, el David Chivite porta 100 punts, lidera el marcador, 60 punts al Carles, 40 a la Júlia. Eh? I atenció, perquè ara mateix hi ha 60 punts més en joc. Juguem als enigmes. El primer en enfrontar-se als tres enigmes serà el doctor Chivite. El primer per vostè, doctor, diu... Alguns ho fan a la dutxa. Puden. Canten. Canten, canten, correcte. En donem el cotxe per córrer més. Vapor. En donem el cotxe per córrer més. Gas. Gas, donem gas, perquè el cotxe corri més. Doncs l'últim, si l'alumne fa un bon examen, el mestre l'experiment. Diu, la pista. El test. L'experiment. El... Fixa't. Si no fa un examen, el mestre l'experiment. Què passa si l'alumne fa un bon examen? El mestre què fa? Sí. Vés-hi, si no, a través de la pista. Fixa't i bé en la pista. La prova. Ara, sí senyor, la prova. La prova, l'experiment. Ara, ara. Si fa un bon examen l'alumne, en principi, el mestre l'ha de provar. Doncs, David, 3 de 3, 60 punts més per tu. Júlia, va, som-hi. Ens podem adormir. Diu, l'ambulància en fa servir una. Nimfa marina. Sirena. Una sirena, correcta. Si et parlo en suahili, segur que no entens. Conserves. Entens. Com? Entens. No és correcte. No és entens. S'hi apropa molt, eh? Vas bé, però... Una altra manera de dir conserves... Reserva... La segona persona d'aquesta forma verbal... Conserves. Reserves. No, ja anaves bé, eh? Si et parlo en suahili, segur que no entens. Entendre. Però... Següent. Completa la frase, va, la següent. Concepte hindú molt de moda. Chacón. Karma. Karma, sí, karma, chacón, sí. Però karma escrit amb K, eh? Tornem-hi. Has de completar aquesta frase. Si et parlo... M'entens. Com? M'entens. Ara, si et parlo a tu, segur que no m'entens.
Del verb conservar, tu conserves, tu mantens, que seria en va. Ara sí, ara sí, ara la Júlia ho ha captat. Doncs bé, ho hem captat a temps perquè t'endú 60 punts, perfecte. I Carles, apa als 60 també, va. Els primers 20, te'l pot trencar la parella. El conjunt musical, la pista. El grup. La parella et pot trencar el grup, home. Això en el cas dels Beatles. El cor, correcte, sí, sí. Anava a dir, la Yoko, no deien que havia trencat el grup, sí, però... Així acabo... Digue'm. Xop. El xop, correcte, el pollancre. Així acabo quan banyo el gos. Xop. I l'última, no hi tenim gens de simpatia. Odiem. Ho pronunciem, odiem, correcte. Odiem. No hi tenim gens de simpatia. Doncs, Carles, molt bé, eh? 60 punts també per tu. Doncs continuen les diferències que hi havia en començar aquesta tercera prova. De moment guanya el doctor Chivite amb 160 punts, 120 el Carles, 100 la Júlia. Nens i nenes de Catalunya, si les úniques assignatures de l'escola que us van bé són el català i la plàstica, enhorabona. Us necessitem el gran dictat. Dibuixeu com us agradaria que fossin les ulleres del Lletra a Lletra i jo les fabricaré pels nostres concursants. Bicicletes, pingüins o unes ulleres amb aixugaparabrises. Ideals pels dies de pluja. I si els pares volen presumir, canviïn les vostres propostes. Hola, doctor. Hola. Mira quines ulleres porto avui. De fet, no són meves 100%, eh? Això ens ha enviat el seu disseny la Júlia Vall des de Calafell. Moltes gràcies, Júlia, per aquest parell de dofins. Espero que t'agradin les ulleres, com han quedat. Li agraden, doctor? Maquíssimes. Doncs miri, si em dóna les seves, jo li dono aquestes. Bé, no cal que em doni les seves. Guardi-se-les. Ja te les tornaré, ja. Exacte. I col·loquis aquestes. Els dos dofins de la Júlia Vall, dofins que han saltat de Calafell fins al plató del Gran Dictat. No rigueu, home, no rigueu, que ara no us veu el doctor. Exacte. Doncs, doctor, un minutet, per endavant. Lletrejar tantes paraules com pugui. La primera, grup. G-R-U-P. Correcte, zona. Z-O-N-A. Correcte, ociós. O-C-I, O amb accent tancat, S. Correcte, sofre. S-O-F-R-E. Correcte, xiular. X-I-U-L-A-R. Correcte, intent. I-N-T-E-N-T. Correcte, tutoria. T-U-T-O-R-I-A. Correcte, mimètic. M-I-M-E amb accent obert, T-I-C. Correcte, successiu. S-U-C-C-E-S-S-I-U. Correcte, jaciment. J-A-C-I-M-E-N-T. Correcte, urgència. U-R-G amb accent obert, N-C-I-A. Correcte, pervertit. P-E-R-V-E-R-T-I-T. Correcte, vuitantena. V-U-I-T-A-N-T-E-N-A. Correcte, guacamole. G-U-A-C-A-M-O-L-E. Correcte, fantasmal. F-A-N-T-A-S-M-A-L. Correcte, esbojarrat. E-S-B-O-R-R... No torna, i esbojarrat. E-S-B-O-J-A-R-R-A-T. Correcte, decantador. D-E-C-A-N-T-A... Temps! Doncs, David, 16 paraules. Per tant, 160 punts. Un clàssic, també, en els lletra del doctor Chivite. Fer-ne 16 i endur-se 160 punts. Doncs, Júlia, tu ets l'última, eh? En aquest lletra hauríem de remuntar-ho, això. Va, la primera paraula per la Júlia és... Fet. F-E-T. Correcte, cursa. C-U-R-S-A. Correcte, guenyo. G-U-E-N-Y-A-O. Torna-hi, guenyo. G-U-E-N-Y-O. Correcte, núvol. N-U-M-A-C-E-N-V-E-L. Correcte, serial. S-E-R-I-A-L. Correcte, geure. J-E-U-E... No, torna-hi, J-E-U-R-E. Correcte, latent. L-A-T-E-N-T. Correcte, xiripa. X-I-R-I-P-A. Correcte, vomitar. V-M-I-T-A-R. Correcte, turquesa. T-U-R-Q-U-E-S-A. Correcte, petició. P-E-T-I-C-I-O amb accent tancat. Correcte, urbanitzar. U-R-B-A-N-I-T-Z-A-R. Correcte, sinergia. S-I-N-E-R-G-I-A. Correcte, innegable. I-N-N-E-G-A-B-L-E. Correcte, perforació. P-E-R... F-O-R-A-C-I-O amb accent tancat. Correcte, lletristes. L-L-E-T-R-E-S. No torna-hi, lletristes. L-L-E-T-R-I-S-T-E-S. Correcte, correctiu. C-O-R-R-E-C-T-I-U. Correcte. Quirologia. Què? Quirologia. Déu-n'hi-do. Enhorabona, Júlia, n'has fet 17.
170 punts. Bona remuntada de la Júlia. Sí, sí. Li deia jo espavila, doncs ha espavilat, eh? Sí. Carles, espavila tu també, eh? Va. Vinga, va, som-hi. Col·loca't les ulleres. I si estàs preparat... Preparat. Doncs començo a dictar. Estil. E-S-T-I-L. Correcte, favor. F-A-V-O-R. Correcte, soldat. S-O-L-D-A-T. Correcte, devesa. D-E-V-E-S-A. Correcte, unívoc. U-N-I amb accent, V-O-C. Correcte, javelina. J-A-V-A-L-I-N-A. No, torna-hi, javelina. J-A-V-A-L-I-N-A. No, torna-hi, javelina. J-E-B-J-A-B-B. No, torna-hi. J-A-V-A-L-I-N-A. Correcte, turmell. T-U-R-M-E-L-L. Correcte, zelador. Z-E-L-A-D-O-R. Correcte, picada. P-I-C-A-D-A. Correcte, xuflaire. X-U-F-L-A-I-R-E. Correcte, napolitana. N-A-P-O-L-I-T-A-N-A. Correcte, voràgina. V-O-R-A-G-I-N-A. No, torna-hi, voràgina. V-O-R-A amb accent N-I-G-A. Torna-hi, torna-hi, voràgina. V-O-R-A amb accent G-I-N-A. Torna-hi al final. V-O-R-I amb accent... Era una E. Una E al final, Carles. Però bé, ja pots treure les ulleres. 11 paraules pel Carles, 110 puntets per tu. Deixa les ulleres per aquí, Carles. I veniu aquí tots tres, perquè arriba l'hora de la veritat. Fins ara hem estat jugant per punts, però ara començarem a jugar per euros. Dos, només dos dels tres concursants. A veure qui ens acompanyarà el gran dictat final. Doncs el David i la Júlia. Doctor Chivite i la Júlia de Santa Coloma, ja podeu anar passant. Enhorabona, eh? Enhorabona. I jo em quedo amb el Carles. Llàstima, eh, Carles? Llàstima. Ai, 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 els nervis... Sí, i els accents, i les lletres, bueno, i... Home, això si no anessis amb ulleres i poguessis anar veient què vas escrivint... Seria més fàcil. Més fàcil, seria més fàcil. Us compliquem la vida aquí, al Gran Dictat, som així. Sí. Doncs bé, t'emportes de tota manera, com a record, el porquet Guardiola del programa, sense que serveixi de precedent, avui no és el porquet oficial, sinó la versió pirata. Ah. Aquí la tens, per tu. Bé. Que vagi molt bé, Carles. Gràcies. Moltes gràcies. Adéu-siau. Doncs avui juguem al gran dictat final amb aquest pot, 38.405 euros, que s'endurà qui escrigui correctament les 15 paraules d'aquest gran dictat. I avui això pot estar a les mans del David o de la Júlia. D'una banda, David Chivite, doctor Chivite, 52 grans dictats finals amb aquest, 31.860 euros. I de l'altra, la Júlia Álvaro de Santa Coloma, que des del seu quart enfrontament amb el doctor Chivite, 850 euros, de moment, del primer cop que es van enfrontar. De fet, la Júlia no es va endur aquell pot per una lletra. De moment, 2-1 a favor del doctor. Va veure si empata avui la Júlia. O es desmarca encara més el David. Molta sort a tots dos. Gràcies. Perquè aquí comença el gran dictat final. Primer nivell, 5 paraules. Quins euros per paraula ben escrita? La primera és... dia. El temps que dura la claror del sol. O l'interval entre una nit i la següent. Un dia també és el temps que dura el trajecte a Barcelona a l'Hospitalet de Llobregat en Rodalies de Renfe. 15 euros. Ja han pujat els marcadors. Això vol dir que la teniu ben escrita. D-I-A. Si fallàveu aquesta, ja pleguem, eh? Dia ben escrita. Doncs la següent... nervi. Nervi. I aquesta l'escriviu en V baixa, això és correcte. N-E-R-V baixa I. Doncs ja teniu 15 euros més. Els marcadors a 30 ara mateix. La paraula següent és cardar. Cardar. Sotmetre una fibra tèxtil a l'acció de la carda. En algunes zones de Catalunya, cardar també s'usa com a sinònim de totes les paraules del diccionari. És com el verb barrufar pels barrufets. Què cardeu aquí, el gran dictat? No cardis. Cardar, C-A-R-D-A-R.
Doncs mira, ja teniu 15 euros més. La tercera, també, la teniu bé. Doncs anem cap a la quarta, la cerimònia de sepultura d'un mort. Enterrament. Enterrament. D'enterrar, enterrament. Tots són es, totes aquestes vocals, menys una A i una T al final. Ben escrita, enterrament, aquesta és la quarta. Anem cap al 5 de 5, va. Però la cinquena no us la dicto jo, us la dictarà la nostra convidada especial avui, l'Ariadna Oltra. Connectem amb ella. Ariadna, nostra companya i amiga. Hola, gent del Gran Dictat. Hola, Òscar. Què tal? M'encanta el Gran Dictat, ja ho saps, eh? Sempre t'ho dic, el televisor clavada després de caminar una mica, cada dia a veure-us. Així que m'agrada molt que m'hagis trucat per poder dictar algunes paraules. Molt bé. El nen, de seguida vaig agafar-lo. La primera, abaixallengües. Abaixallengües. Us preguntareu què vol dir això. Instrument. És un instrument semblant a una espàtula utilitzat per deprimir la llengua en l'exploració de la cavitat oral. Això, doctor, fa servir vostè, eh? La baixallengües. A mi em fa certa angúnia. La fusta a la llengua. A baixallengües. Paraula llarga, sense cap guionet, entre baixa i llengües, i amb una dièresi, a la U. Doncs això està ben escrit. I això vol dir que de les 5 paraules dictades les heu escrit totes 5. Bé, per tant, continueu jugant per endur-vos el pot. Recordo, 38.405 euros avui dins el pot del Gran Dictat. Passem al segon nivell, 4 paraules. 25 euros cadascuna. Submís. Submís, que mostra docilitat. Submís. I això s'escriu amb S-U-B-M-I, amb accent, i una S. Ja en teniu 6. La següent. Observatori. Observatori, el lloc apropiat per fer-hi observacions especialment astronòmiques o meteorològiques. Observatori. La primera és una B, la segona és una B baixa. Doncs observatori també la teniu bé. És la setena, 7 de 7. La vuitena us la dictarà l'Ariadna. Ariadna Oltra, tornem a connectar amb tu. Ara, Òscar, sempre et trobes pel que t'interessa, eh? Res d'anar al cinema, res d'anar a sopar. Diria que l'últim cop va ser aquell xinès tan bo, oi? Sí, és veritat. Veus? Sí. Bé, va, vaig a dictar la paraula següent. Va. Fitxa. Fitxa. La vuitena del Gran Dictat final. Fitxa. No heu dubtat aquí, eh? F-I-T-X-A. Doncs 25 euros més per tots dos. Ara mateix ja 150 euros als marcadors. I ens en queda una. I amb aquesta tancarem el segon nivell, que és nul·litat. Nul·litat. La qualitat de nul. De nul, nul·litat. N-U-L geminada, I-T-A-T. Doncs ja ho tenim. 9 de 9. Ara empatats a 175 euros. I el pot del Gran Dictat que continua ben ple. Encara no l'hem trencat. 38.405 euros en joc avui. Passem al tercer nivell. 3 paraules. A 75 euros cadascuna. Ahem. Ahem. És una expressió usada especialment per cridar l'atenció d'algú de manera dissimulada. Si aneu a una botiga a comprar escuradents i els proveu tots abans de decidir quin us quedeu, probablement el botiguer us dirà ahem. Aquesta què? L'escriviu de manera diferent. Doncs mira, només un de vosaltres continua endavant cap al pot
L'altre acaba de perdre 38.405 euros. Doncs la següent, no us la dicto jo. Tornarem a connectar amb l'Ariadna Oltra. Ariadna, quan vulguis. Ei, que li estic agafant gustet, Òscar, això de dir-te paraules. Ves en compte. Aquesta és l'última, no pateixis, no t'emprenyo més. La tercera. Sí. Xanxejar. Xanxejar, que vol dir dir coses amb burla o per fer riure. Xanxejar. Xanxejar, aquest so de xeix. Doncs amb dues X. X-A-N-X-E-J-A-R. Bé, tots dos. 75 euros més per tots dos. Un de vosaltres ara mateix és a 4 paraules d'endur-se 38.405 euros. Cap error, de moment. I l'última és redargució. Redargució. Acció de contradir o impugnar alguna cosa. Especialment els instruments presentats en judici, fent veure els vicis que conté. Redargució. És curiós, coincidiu. Redargució. I això s'escriu amb R-E-D-A-R-G-U-C-I-O, amb accent tancat. Cap dels dos, eh? I un de vosaltres, que era quatre paraules només d'endur-se el pot, l'acaba de perdre per culpa de redargució. Heu dit adéu tots dos a 38.405 euros. Amb aquesta mala notícia tanquem el tercer nivell. Passem ràpidament al quart, dues paraules. ...150 euros per... ...aloeamodina. Aloeamodina. Sòlid taronja present en el ruibarbre. I diverses espècies d'aloe. Un terme de la química orgànica, que prové de la unió del nom de la planta aloe i el terme científic amodina. Aloeamodina. Aloeamodina. ...150 euros val la tretzena paraula del gran dictat d'avui. Aloeamodina. Cap dels dos la té ben escrita. No ho heu pensat, que això podria anar amb un guionet? A amb accent L-O-E, guionet. E-M-O-D-I-N-A. Doncs els últims 150 euros d'aquest quart nivell per backgammon. Backgammon. Un joc d'atzar i estratègia que juga sobre un tauler amb 24 caselles, generalment triangulars i allargades. Backgammon. Doncs un de vosaltres la té ben escrita i s'endú 150 euros més. Hi ha una diferència substancial als marcadors, però menor del que val l'última paraula. Per tant, aquí encara pot guanyar qualsevol dels dos concursants. Doncs passem a la quinzena, l'última, la del cinquè nivell. 300 euros si l'escriviu bé. Mashhad. Mashhad. Monument funerari dedicat a un màrtir islàmic. Mashhad. Un terme religiós que prové de l'àrab. I ha donat nom a una de les ciutats més importants de l'Iran. Mashhad. Mashhad. M'hi col·loqueu dues H's, tots dos. De vosaltres una D al final, l'altra una T. Doncs això va amb D.
final. Sap greu, Júlia. M-A amb accent I-X-H-A-D. Mashhad. Cap dels dos s'endurà els últims 300 euros, però avui als marcadors hi ha una diferència de 225 euros. Amb aquesta diferència tanquem el gran dictat final d'avui. S'endú 475 euros cap a casa. 3-1. El doctor Chivite. Dels quatre enfrontaments amb la Júlia, de moment tres victòries pel doctor Chivite, una a la Júlia. Doncs tornaran a enfrontar-se al pròxim gran dictat. No sé si arribaran al final, tots dos. Però bé, si ho voleu saber, connecteu amb TV3 abans del TV Vespre. Us hi esperem. Adéu-siau. Què, aquesta? No hi ha hagut manera. Ja, ja, ja.